El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha advocat per un comerç net i digne sense competència deslleial en el mercat citrícola, clau en l'economia valenciana. Així ho ha manifestat este dijous en la roda de premsa prèvia a la seva reunió amb el ministre d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Lluís Planas, en la qual han anunciat que mantindrà una reunió pròximament a Brussel·les amb el Fòrum Citrícola Valencià amb la finalitat de continuar defensant els interessos d'este sector fonamental per a l'economia valenciana. Lo fundamental es que para la comunidad valenciana saben que la agricultura es más que un sector económico fundamental, que lo es. Tiene que ver con nuestra propia identidad, nuestra manera de ser y entender la vida. Y dentro de este sector es fundamental el sector citrícola, que ha generado mucha riqueza, no solo para la comunidad valenciana, sino para el resto de España. Hay que tener en cuenta que hasta mitades de los años 60, un 25% de todas las exportaciones de España eran de todas las divisas que teníamos, venían de la naranja. Por tanto, es un sector al que siempre tenemos que defender y acompañar. Y en este momento, antes de ceder la palabra al ministro, sí que quiero agradecer profundamente el apoyo del Ministerio a la consideración de producto sensible en Europa de los cítricos. Respecte a la sol·licitud a la Comissió Europea de qualificar els cítrics com a producte sensible, el cap del Consell ha assegurat que es tracta de fonamental per a garantir la reciprocitat amb tots els països en l'àmbit comercial. Esta mesura reivindicada pel sector citrícola, la sol·licitud de la qual havia de ser plantejada per un estat membre, contribuirà a fer front a les distorsions que estan produint en el mercat les cada vegada majors importacions de taronges sud-africanes. És fonamental garantizar la reciprocidad con todos los países. Nosotros somos una economía abierta y, por tanto, no queremos proteccionismo. Lo que queremos es que todos compitan con las mismas condiciones. Y tanto en el ámbito fitosanitario como en los ámbitos comerciales, lo que queremos es que haya un comercio limpio, leal, digno, sin competencia desleal. En definitiva, el president de la Generalitat ha agraït la implicació del Ministeri d'Agricultura en la defensa dels interessos cítricoles valencians davant la Unió Europea i, en concret, el seu compromís per obtindre les esmentades condicions de reciprocitat comercial, que constitueixen una reivindicació irrenunciable tant per al Consell com per al propi sector cítricola.